La gent que aquests dies passa per la ciutat no sap què comprar, si un gelat o castanyes, tot a causa de la calor que encara fa i les castanyes que ja han arribat. Clar, amb aquesta calor que fa, que aquí marca 30 graus, i penso, ostres, amb les castanyes, però a mi també m'agraden, per això. És horrible aquesta calor, de veritat, ara li comentava a la senyora, que ens sembla estrany amb aquesta calor comprar moniatos i castanyes, però no és el primer any que ha passat això. Manel Beas, el propietari de la paradeta, assegura que tot i la calor, la gent no dubta en emportar-se una paperina. Jo ja porto ja aquí 27 anys i sempre és el mateix. El mes d'octubre, els últims 20 anys, per exemple, sembla que sigui el mes d'octubre una miqueta com si fos encara estiu. A les 7 de la tarda aquí no hi ha ningú, està tothom a casa seva. I aleshores, si estan a casa seva, doncs no compren castanyes. En canvi, amb la calor, la gent surt fins molt tard i quan surt, compra castanyes. Normalment Manresa acostuma a tenir diversos punts de venda de castanyes, tot i que en els darrers anys el castanyer de la plaça Espanya és l'únic que les fa artesanalment i al moment. Com la tradició de tota la vida, que és tot més antic, diguéssim, que és la màgia de tot això, que és tot antic i és maco. El punt de venda de llegums i altres aliments de la tardor, com per exemple moniatos, estaran fins entrat al desembre.